A les 9 en punt obrien els tres col·legis electorals de Cardedeu sense cap tipus d'incident. L'Ajuntament, la Tèxtil Rassa i l'Escola Mil·lenari es preparaven per acollir els votants cardedeuencs. Un cens de 13.478 persones, del qual gairebé la meitat ja havien votat a les 2 del migdia en una jornada amb participació històrica. La cua als tres col·legis, quan encara no havien obert les portes, ja feia preveure una jornada on la lluita contra l'abstenció jugava un paper clau. Tenía dos partidos y realmente cuando he llegado aquí he acabado de decidir, porque he visto el plan que hay. El año que viene no sé si voy a votar, si sigue así, todo el tema de políticos, porque es que no dan ningún tipo de solución, solo se dedican a reprocharse cada uno, a insultarse. Bueno, es un circo el tema de la política ahora mismo, no veo ninguna solución, no se ponen de acuerdo para nada. Se ha vuelto a dividir un poco lo que es el partido de derechas más extremista y el partido de izquierda más extremista. Y entonces por ese lado creo que hay que votar para hacer un poco de coalición y que no vuelva a ser como siempre, de derechas o izquierdas, PP, PSOE. Aquesta votació és molt diferent de quan vam haver de venir amb por, no? I que tenim ganes de que es pugui ser una democràcia de veritat, que no ens facin votar el dia que ells vulguin, sinó el dia que nosaltres desitgem tenir el vot ben clar. El que passa és que això, que a vegades dius, potser no servirà o potser... Però bé, t'has d'arriscar i fer-ho el que creus amb la consciència. La importància d'anar a les urnes ha estat el tema estrella entre els votants que entraven i sortien dels col·legis. El creixement de simpatitzants de partits com Vox, un dels partits de dreta més extremista dels darrers temps, han mobilitzat a molts indecisos que, tot i arribar al col·legi sense tenir clar a qui votar, s'han mobilitzat per evitar que a Espanya es repetissin situacions com les que s'han donat a Estats Units amb Donald Trump o amb el Brexit al Regne Unit. Situacions on el creixement de la dreta més radical donaven la sorpresa electoral. Per a molts, les eleccions acaben sent un exercici rutinari, però per altres, com en Gerard Ricós, amb 18 anys acabats de fer, les eleccions són tot una novetat. Però què busca un jove dins d'un programa electoral? Home, doncs, l'educació, crec que és molt important, i amb què es destinen els fons públics, què es volen destinar els diners als partits polítics. Davant el multipartidisme d'aquestes eleccions, molts dels joves s'han informat i s'han llegit els programes electorals, inclús dels partits que saben que no votarien mai. Ho he mirat tot i m'he llegit fins i tot els programes dels partits que també no volia votar per estar informada. Bueno, és interessant avui perquè, clar, no havia votat mai en ma vida i com podem saber tots, avui és el primer dia que voto i... Estic una mica ansiós, però nerviós pels resultats que quedin. Jornada electoral amb un alt percentatge d'indecisos. Els joves que votaven avui per primera vegada ho han tingut complicat per escollir el partit que millor representés, però també han tingut una gran oferta per triar. L'Aurora viu a Cardedeu des de fa 30 anys i en fa 70 que està a Catalunya. Avui, com sempre que ha pogut, ha decidit venir a votar perquè per ella és molt important. Andalusa de naixement es va casar amb un català i van venir a viure plegats a la terra d'ell, terra on ara voten junts i amb molta més tranquil·litat que abans. Ahora con mucho placer. Y cuando hubo lo que hubo, del día 1 de octubre, el día más feliz de mi vida. ¿Es así? Sí, señor. Si todo el mundo hubiese votado en Andalucía, no habían salido los que han salido. Y lo digo claro, y soy andaluza, y tengo casa en Andalucía, pero ellos están allí y yo estoy aquí. En Francisco és de Granada i fa 40 anys que viu a Cardedeu. Amb 88 anys, a l'hora de votar, pensa en ell, però sobretot en la seva família. No m'importa, lo primero que no lo quiten la paga. Lo segundo que se arregle bien la cosa por mi hijo y por mi nieto. Porque yo ya casi me da lo mismo. Una de les coses més importants a l'hora de votar un partit polític o un altre és saber si realment compliran allò que estan dient. I la Maria Isabel és en el primer que es fixa. Bueno, que lo primero que lo que ofrecen lo vayan a cumplir, o sea, tú piensas que lo pueden cumplir, que no ofrezcan cosas que no van a cumplir y eso quizá es lo principal y que sea bien para todos. Això no ho podrem saber, però, fins que hagin passat els 4 anys de legislatura.
Aquestes eren les imatges de la tèxtil Rase a primera hora del matí. Enrique Gimeno, candidat a l'alcaldia per Ciutadans, votava en el seu col·legi electoral. Aquestes són les sensacions que té sobre els resultats d'aquestes eleccions generals sobre el seu partit. A ver, yo tengo grandes expectativas. Yo estoy muy convencido de que va a ser muy buen resultado. Muy convencido. Mejor del que se ha dicho. A l'Ajuntament vèiem també la mateixa imatge, també a primera hora del matí, amb Quique Fuentes, candidat a l'alcaldia per En Comú Podem. Creemos que vamos a poder formar gobierno con el Partido Socialista. Hay que esperar si va a ser con apoyo de las fuerzas nacionales independentistas, pero seguramente tendremos un gobierno de progreso. A l'actual alcalde, Enric Oliver, també l'hem vist per tots els col·legis electorals. Ell, però, ja va votar fa dies per correu, i no ho fa a Cardedeu, sinó a Sant Antoni de Vilamajor. No ho havia fet mai i em va sorprendre que hi havia coeta per emetre el vot per correu, cosa que em fa pensar si per les municipals faré el mateix, perquè també tenia intenció de fer-ho, perquè així estàs més tranquil durant el dia, feina feta i aquestes coses, però m'ho pensaré, perquè hi havia bastanta gent i em va sorprendre. Això també vol dir que la gent que no està resident al seu municipi o que té ganes de, o que té coses a fer el diumenge però que no vol prescindir de votar, estava motivada. També indica un alt grau de participació. Veurem si es dona o no. Això és el que ens ha explicat sobre les eleccions. Però sí que s'ha vingut dient que tenim moltes ganes de guanyar eleccions i perdre enquestes i a veure si avui és el dia. Josep Quesada, del PSC, també dipositava el seu vot a primera hora del matí en aquestes eleccions generals al seu col·legi electoral. Esperançat. La veritat és que avui confio en que tinguem un bon resultat que ens permeti governar Espanya. Més de 116.200 catalans han demanat el vot per correu en aquestes eleccions i la sol·licitud s'ha acceptat a poc més de 115.000. Correus ha enviat a primera hora de la tarda un comunicat en què ha assegurat que tots els vots per correu admesos dins el termini establert, inclosos els vots des de l'estranger, s'han entregat al llarg de la jornada electoral a les meses corresponents sense incidències. A més, segons l'operador espanyol de servei postal, aquestes han estat les segones eleccions de la democràcia amb més vots per correu. Aquest és el cas d'en Magí Serra, entrenador del Cangas a la Lliga Sobal de Balonmano. Tant ell com la seva dona han votat per correu des de Galícia. Actualment estic fent d'entrenador d'handbol professional a Galícia i he tingut la sort de poder viatjar en diferents països com Kuwait, Hongria, i sempre que he pogut, amb la meva família, hem pogut exercir i hem demanat el dret a vot. Des d'aquí també ho hem fet i creiem que és important que tothom ho pugui fer en la situació que ens trobem i poder fer força també des de Catalunya. La Neus, per la seva banda, ha votat a través de l'ambaixada. Fa ja 5 anys que va marxar de Cardedeu a Dublín, però segueix de ben a prop l'actual situació política a Catalunya. Considero que aquestes eleccions i les anteriors del 21D són unes eleccions molt importants perquè determinaran el futur de Catalunya. Poden determinar el futur de Catalunya i els presos que tenim a la presó. De fet, penso que totes les eleccions en general són importants, però especialment en els darrers anys i les circumstàncies polítiques que estem vivint a Catalunya és especialment important. Per tant, doncs, aquesta consciència política i ciutadana doncs, la tinc molt clara. Més que un dret constitucional que tenim tots els ciutadans, com a catalana d'estranger, considero que poder votar ha estat un privilegi, ja que per les eleccions del 21D, per exemple, a mi no van arribar les paperetes i com a mi, a molts catalans que viuen a l'estranger arreu del món, tampoc els van arribar les paperetes. És a dir, que aquest cop, quan m'han arribat, que no les tenia totes, ho he viscut com realment com un privilegi i m'he sentit com privilegiada per poder votar des de l'estranger. Pel que fa al vot des de l'estranger, en aquests comicis s'han acceptat la sol·licitud per votar a unes 30.000 persones que viuen permanentment o de manera temporal fora d'Espanya. Però com acostuma a passar, la majoria de comicis de nou s'han denunciat les dificultats per exercir el dret a vot des de l'exterior. Aquests darrers dies, les xarxes socials s'han omplert de queixes de diversos votants, malgrat que el govern havia posat en marxa un nou sistema de seguretat per garantir l'enviament i el tractament de les dades electorals. He decidido a última hora, bueno, comentando con otras personas y me dijeron y me convencieron en el sentido de que dije, pues es verdad, sí, me parece bien votar. No sé, lo he cambiado. Yo pensaba votar otra cosa, pero lo he cambiado a última hora. Tenia molt clar que no votaria i, bueno, mica en mica he anat decidint. No, jo no he decidit a última hora, ho tinc molt clar des de fa molt temps. Tenia clar opció independentista? Jo ho tenia bastant clar.
Bueno, para mí ha sido novedad y la primera, porque nunca he querido, pero este año sí. Tenim claríssim. La meva dona d'un bando i jo d'un altre, però tenim molt clars dos. No, des del principi tenia molt clar. Doncs tenia molt clar el que votaria fa molts anys i d'aquests últims anys encara més clar ho tenia. No, ho sabia ja abans. Sí que l'he seguit, però no, jo tenia mi idea, no... Aparte de que sí que he seguido algún debate, pero no todos. No, sempre voto el que penso que vull que guanyi. I no he vist massa programes de massa res, sobretot les xarxes i poca cosa més. No, la veritat és que no l'he seguida perquè ho tenia molt clar i a més em cansa bastant sentir la quantitat d'acusacions animalades i etcètera que arriben a deixar anar en molt pocs dies. Bueno, crec que la meva opció ja era molt determinant i llavors vaig creure que no era convenient, no m'interessava la campanya electoral, per dir-ho d'alguna manera. He seguit el debat, he vist los dos que ha habido, los he visto, sí. A mi m'han aclarit més, molt més. Estic més tranquil i més segur. He seguit els debats que han estat fent a TV3 els diferents dies, amb els diferents partits, i bueno, això m'ha ajudat a decidir què no vull i el que sí que vull, i he continuat endavant. Posicionar-me més encara amb el que ja creia. No, m'agrada mirar la campanya primer. No, aquí votamos todos los de mi casa, pero cada uno vota lo que quiere. Hay democracia. Ens anem compaginant com podem. Jo, per exemple, he vingut sola, cadascú vota... quan li va bé. Amb la família, sí. Hem votat a un altre col·legi i ara hem vingut a acompanyar la filla a votar. Jo sempre que són eleccions vinc amb el meu fill, amb bicicleta, és ja l'acostum, No, amb la meva parella sí, però els meus pares són de Mataró i per tant cadascú al seu poble. Venim tota la família, sí, el papa, les nenes i jo, sí. Al mateix col·legi, tots junts. Jornada electoral tranquil·la a Cardedeu. Durant les 11 hores de votació, els tres col·legis electorals del municipi, l'Ajuntament, la Tèxtil Rasa i l'Escola Municipal al Mil·lenari, la jornada s'ha desenvolupat amb total normalitat. Cap incidència, tot un perfecte, vull dir, la gent ha vingut molt bé, no hi ha hagut cap problema, no hem tingut cap incidència greu i han vingut molt escalonat. Bueno, ha habido mucha gente, muy simpáticos, no han habido incidentes y la verdad que con los compañeros pues ha sido agradable pero pesado, que no nos lleven más. Pues la veritat és que ha anat bastant bé la jornada, no hem tingut cap incident ni res, hem vist moltíssima participació, molt més que jo crec que l'any passat, sobretot, i bueno, jo crec que encara falta gent per votar l'últim moment, però tot ha anat bastant bé. Un degoteig constant de gent ha passat durant la jornada electoral pels diferents col·legis, però tots hi ha hagut l'hora punta d'aglomeracions. L'hora punta una miqueta abans de dinar, ¿vale? O sigui, a l'hora aquesta del vermut, que la gent doncs, abans del vermut ha vingut i teníem aquí, però no, hem anat molt bé perquè, vull dir, com diuen ells, hem tingut aquí hem fet un equip i hem anat molt ràpid. Sí, al mediodía, como siempre, y pensábamos que a última hora, pero no, básicamente ha sido al mediodía, sobre las 1:00 a 12:00, ¿verdad? Por ahí ha sido. Cap a les 11:00 a 12:00 han començat a arribar tot el món, sobretot abans de dinar, que la gent aprofita i... Després ja sobre les 5 de la tarda potser ha vingut més gent, però no molt col·lapsat tampoc, ha estat bé. A Cardedeu la participació ha estat del 81,53%, un 13,4% més que les eleccions del 2016, amb un total de 10.989 vots emesos, sent Esquerra Republicana de Catalunya la força més votada del municipi per les eleccions generals del 28 d'abril. Presentació oficial de la candidatura del Partit Socialista a Cardedeu. Tot i que ja feia més de 2 mesos que el partit havia fet oficial la seva candidatura amb Josep Quesada com a cap de llista, no ha estat fins ara que s'han donat a conèixer els noms de les persones que l'acompanyaran als comicis del proper 26 de maig en un acte oficial amb Assumpta Escarp, diputada del PSC al Parlament de Catalunya, com a convidada. Important renovació pel que fa als principals noms de la llista i els que tenen més probabilitat de poder ocupar un lloc a l'Ajuntament.
Glòria de la Llavé, escriptora i exprofessora als instituts de Cardedeu durant més de 16 anys, acompanyarà Quesada com a segona a la llista socialista. Víctor Serrano, membre del PSC, que ja porta temps encarregant-se de les tasques de comunicació del partit, i Puri Castillo, molt vinculada al Club de Sincronitzada de Cardedeu, són tercer i quart, respectivament. Bastanta renovació. La veritat és que de la gent que teníem antigament, sí que hi ha, però la veritat és que la renovació és molt forta. Fa 4 anys la llista va ser feta una miqueta corrents i d'una manera molt ràpida i tothom s'hi va apuntar. Ara, amb la gent que s'ha anat incorporant durant tots aquests 4 anys i s'ha acostat a nosaltres, doncs hem pogut fer una llista més àmplia i la veritat és que hi ha molta renovació. Tot i que la llista ja és oficial, el partit es troba actualment acabant d'elaborar el programa amb el que es presentarà a les properes eleccions municipals. Un programa que, segons Quesada, ha estat elaborat a partir del contacte amb la ciutadania a peu de carrer i del que ja hi ha alguns temes claus que caldrà destacar. Evidentment la tèxtil raça serà important, la mobilitat també ho serà, l'espai públic nosaltres considerem que serà molt important i els serveis a les persones en general també intentarà parlar molt d'això. Ramon Hurtado, cap de llista del PSC a Cardedeu durant les darreres eleccions municipals, fa un pas enrere i abandona la primera línia política, tot i que continuarà la llista tancant la proposta socialista a Cardedeu. Fa 3 anys va començar el projecte Cardedeu Coeduca i des d'aleshores s'han fet diverses accions i tallers per fer front a una societat patriarcal amb conductes masclistes, amb l'objectiu també de disminuir els efectes i les conseqüències d'una educació sexista sobre els infants. Una de les darreres accions que s'ha dut a terme ha estat una jornada de feminisme als instituts, una trobada de totes les persones involucrades a la comunitat educativa per treballar temes com la pornografia, les violències masclistes a les xarxes socials, un taller LGTBI i un d'autodefensa feminista. Un cop acabats els tallers, s'han posat en comú les diferents veus i perspectives al voltant d'aquestes qüestions. El projecte Cardedeu Coeduca té una durada de 3 anys al municipi i en aquest curs escolar es farà la cloenda del projecte. Ha sigut supertransformador a nivell d'alumnes. Suposo que veurem l'impacte també més endavant, no? Perquè ara estem allà en pleno apogeo, però ha sigut com... hem vist algo molt empoderador en aquest sentit, no? Que hi ha molta feina feta per part seva i potser el Cardedeu Coeduca ha catalitzat doncs, com moltes energies, molts interessos que ja estaven allà en el camp. Ara que el projecte està florint, queda per veure com arrelarà el municipi. El Mercat Municipal celebra per primera vegada la Festa de la Primavera, una jornada que pretén visibilitzar totes aquelles millores que s'han fet fins ara, des d'un canvi de la il·luminació fins a crear un espai de dinamització per a nens i nenes. Per ensenyar a tothom a Cardedeu tot el que s'ha fet, les inversions que s'han fet aquest últim any, fruit d'una subvenció que ens va donar la Diputació i d'una part del pressupost de l'Ajuntament, amb què s'ha fet un espai de dinamització, s'han netejat les parades que estaven buides per poder-les visitar, que és el que estem treballant ara perquè es pugui acabar d'omplir el mercat sencer, i un espai perquè els nens puguin jugar, a part de coses que canviar la il·luminació i per l'espai de baix del soterrani, de millores pel funcionament de tot el mercat. L'acte ha comptat amb un munt d'activitats per a totes les edats, des de pintar cares fins a una cercavila pels carrers del voltant del mercat, amb banda musical inclosa. A primera hora del matí hi havia preparada una xocolatada a càrrec de l'entitat Isom. Al migdia, un vermut solidari posat en marxa tant per Isom com per a l'Iber de Belllloc, dues entitats de Cardedeu que vetllen per la inclusió social de les persones amb capacitats diferents. 1 euro ha estat el preu d'aquest vermut solidari i, a més, també s'ha fet un sorteig amb premis de productes dels paradistes. Tots els beneficis s'han destinat a les dues entitats del municipi. El 26 d'abril és el Dia de la Visibilitat Lèsbica, una jornada que pretén reclamar la igualtat de drets i oportunitats de les dones lesbianes. A Cardedeu, l'entitat Cardedeu Feminista també ha volgut participar d'aquest dia, organitzant activitats a la plaça Sant Corneli. I hem volgut fer un sopar de celebració. La idea és un sopar una mica reivindicatiu. El menú són figues, truites i... hem posat bolleria fina de postre, una mica per també ressignificar-nos i poder apropiar-nos del llenguatge. I la idea és una mica de música, llegirem un manifest que hem fet i després hi ha poemes lèsbics, també una mica per visibilitzar també la poesia dins del món lèsbic.
La celebració d'aquest acte és la primera vegada que es fa al municipi i des de Cardedeu Feminista el creuen completament necessari per normalitzar moltes situacions d'avui en dia. Encara hi ha dones, pels motius que siguin, familiars, socials, laborals, el que sigui, que encara se senten amb aquesta repressió, no? De no poder-se mostrar lliurement, encara que sigui agafar-se de la mà o fer-se un petó. Llavors em sembla important per aquestes dones, no? que encara no se senten segures de mostrar-se i anar tranquil·les, pues que hi hagin actes com aquests, no? Per empoderar-les i que puguin viure tranquil·lament la seva sexualitat. Existeix un heteropatriarcat que opera les nostres vides, no? Llavors se suposa que totes, que les dones, enteses com la societat ens entén, som dones perquè ens relacionem sexualment, afectivament amb homes, no? I això no és així, vull dir que les dones són molt diverses i existeixen molts models de relació i volem fer palès que els models de bollos, lèsbics, el que sigui, doncs són un model com qualsevol altre. I s'han de reivindicar, a més, els hem de viure amb orgull, amb plenitud, i aquests actes que fem avui també, com el li visqueren felices, no? En el nostre imaginari, sempre en el nostre imaginari, les històries que s'expliquen de lesbianes acaben amb tragèdies, amb finals fatals. Llavors, avui les activitats que fem aquí són per explicar, per passar-nos-ho bé, vull dir, per dir que som bollos i que som felices, que ens ho passem bé, que estem orgulloses. La Diada de la Visibilitat Lèsbica celebra el nostre país des del 2008 i encara que uns anys després han canviat alguns aspectes de la societat, les dones encara són discriminades pel fet de ser dones i lesbianes. Turisme sostenible, responsable i alternatiu. Aquesta és la iniciativa que van posar en marxa la Laura i la Ivet, dues dones emprenedores que han creat la seva pròpia agència de viatges, això sí, amb aquests trets diferencials i fugint sempre de la massificació per conèixer la cultura autòctona del lloc que es visita. El tret diferencial de Mapeando és que és una agència que, això, doncs, que et dona més que un viatge, et dona l'experiència, no només l'experiència de fer i de desfer durant el teu viatge, sinó també emocional, perquè a l'estar en contacte amb la gent que viu en el país, doncs l'experiència és molt més emocional, no? Pots viure una mica com ells. I a part d'això, nosaltres intentem sempre, a part de tenir unes rutes dissenyades i establides d'una manera, sempre ens intentem adaptar a el que vol el client. Per tal de poder aconseguir un viatge amb aquestes característiques, tot ha de passar per uns filtres, com per exemple els hotels. Passen uns criteris que són nostres. Intentem que sempre siguin hotels ecos o que treballin amb consciència amb el medi ambient, perquè bueno, és un dels valors que nosaltres tenim. Tot i que és complicat, doncs llavors intentem buscar els hotels que més s'adequin als nostres criteris. Normalment no són hotels com ens imaginaríem, de 4 o 5 estrelles, són hotels amb caràcter, amb especials. En Gerard i la Marta són dos apassionats dels viatges i encara que no acostumen a contractar una agència, aquest cop han decidit fer una excepció. Vam veure que era una agència molt diferent i que s'adaptaria al tipus de viatge que nosaltres volem, una mica lluny de les típiques destinacions, i a més es van adaptar molt al nostre pressupost, i això també ajuda. Un pressupost i viatge adaptats exactament al que ells volien, que els va proporcionar una experiència que res té a veure amb els tòpics. Vam agafar una ruta que tenen a Senegal, al Mar Roig, que és una illa, i va ser brutal perquè realment estàs en contacte amb la gent i amb la cultura, no té res a veure anar a un hotel que t'ho donen tot. Vull dir, és com que té la facilitat aquesta de que tot és fluid i tens la possibilitat de fer moltes activitats, però no estàs només amb altra gent d'altres països, sinó estàs amb la gent d'allà. Actualment, Mapeando forma part de l'Associació de Turisme Responsable i Sostenible de Catalunya i dintre de poc començaran una col·laboració amb l'aplicació TripWoman, una comunitat de dones viatgeres que es donen suport per tot el món. A més, treballen totalment online a través de la seva pàgina web i el seu Instagram mapeando.experience.
Un concert en el format més íntim del cor Gospel Joy La Garriga omplia la sala del Tarambana de Cardedeu amb l'estil musical d'origen religiós que es va originar al començament del segle XX als Estats Units entre la població afroamericana. Els garriguencs i garriguenques compten amb temes clàssics del bagatge de la tradició espiritual negra, però també hi ha lloc per composicions d'autor de gospel més actuals com Kirk Franklin. Gospel Joy va començar l'any 2000 a La Garriga amb un petit grup de persones que amb els anys ha anat creixent fins a tenir una trentena de cantaires i tres músics. I és que el gospel és un gènere molt arrelat a Catalunya. El gospel, per sort, n'hi ha moltíssims de cors gospel a Catalunya i realment ja fa molts anys que va quallar molt fort aquest estil i l'esperit i l'energia d'aquesta música està arribant a molta gent i és una gran xarxa ara mateix. El missatge no es perd, és gospel, és de l'església evangelista afroamericana, per tant el missatge sempre hi és, aquest missatge religiós, i sembla que no hi hagi de ser, potser perquè hi ha cançons de gospel més contemporani, però el missatge segueix sent igualment, sí, i tant. Després del concert a Cardedeu, el cor Gospel Joy La Garriga actuarà a diversos municipis de la comarca que en breus anunciaran a les seves xarxes socials. Encara amb la ressaca de la Setmana Santa, la Diada de Sant Jordi ha donat la benvinguda a tots els que tornaven de vacances. Tot i que el vent i la pluja dels darrers dies han posat en perill la tradicional exposició de paradetes de llibres i roses, els comerciants no han faltat a la cita. Com a novetat, el treball en equip per crear nous formats de roses que combinen la tradicional flor amb altres elements. Col·laborem amb la cervesa Sant Jordi, fem el pack Sant Jordi, que consta de dues cerveses i una rosa, i llavors també col·laborem amb Isom, i fem una rosa, la rosa bombó, que en diem, i aquest any és un cistellet amb el bombó d'Isom, una rosa vermella tal qual, és el que més es demana. El que passa que sempre diu, algú pues, et demana alguna cosa més especial, el del Pac Sant Jordi també està triomfant bastant, i diuen, hòstia, perquè hi ha molts homes que no els agrada llegir, però la cervesa els hi agrada, o sigui que és el que surt més. La jornada també ha estat intensa pels llibreters del municipi, que han hagut de muntar les paradetes amb un ull posat al cel. Poques hores després d'haver iniciat la diada, ja es començaven a definir els títols amb més previsió de venda. Miren els Rafael Nadal, la Sílvia Soler, el Premi Sant Jordi, i llavors de polítics pues, tiren una mica el del Cuixart i el del Romeva. I l'Alba Dalmau d'aquí a Cardedeu també, sí, també ens en queden poquets ja. O sigui que ha tirat bastant entre ahir i avui. Ostres, bueno, nosaltres tenim sobretot cultura popular, rutes, natura, i no tenim un llibre específic que sigui top 10. Nosaltres, tot i que el que venem més, és cuina i rutes. La jornada de Sant Jordi ha estat la cirereta final a tot un seguit d'activitats culturals programades al municipi des de principis d'abril. Presentacions de llibres, contacontes pels menuts al museu o la jornada Il·lustra'm han format part d'una programació de més de 3 setmanes que ha posat punt i final amb la diada del 23 d'abril. Durant la Diada de Sant Jordi, el musical Across the Universe va preparar una performance sorpresa per engrescar la gent de cara a l'estrena. El musical, que s'estrenarà els dies 6, 7, 8 i 9 de juny al Teatre Auditori de Cardedeu, va preparar un tast del musical i van decidir fer un acte de promoció que es va dur a terme a la plaça de Sant Corneli. Els protagonistes van tocar i cantar All You Need Is Love i Don't Let Me Down, dues de les cançons més emblemàtiques del grup de Liverpool, els Beatles. Això ha estat una mica quedar amb els músics, amb uns músics que s'han ajuntat aquí per fer aquesta performance, però de fet també tenim una altra banda, que és la banda dels músics de l'obra, i per fer senzillament aquest acte de promoció que vam pensar, hosti, per Sant Jordi pot ser maco. I l'obra en si, doncs, ha durat, home, jo a l'estiu ja em vaig tancar a fer l'adaptació, després vam fer una mica de càsting, i tot això va començar des de l'octubre que estem treballant-hi. Els músics es van col·locar en una de les cases del carrer Flors de Maig. A la terrassa van sortir els cantants, rememorant l'estil hippie del grup, i a sota, les diferents ballarines que engrescaven els presents a participar de la festa.
20 anys recollint recursos i idees per l'èxit educatiu que ara plasma en el seu primer llibre, Caminar quiet. El tripare, psicòleg i docent, Àlex Latosa, escriu un catàleg de 10 punts per aprendre a educar sense crits i amb respecte, amb el qual les famílies i els professionals es poden autoavaluar. Diguem que durant aquests 20 anys el que he pogut trobar doncs, són 10 aspectes que, quan hi eren, l'èxit educatiu estava pràcticament garantit. Llavors, aquests 10 aspectes que he trobat a través de la universitat, de la pràctica professional i també de les vivències personals, doncs la recullo en aquest llibre. Aquests 10 aspectes el que permeten primer és que tothom es pugui autoavaluar, després llegir el llibre i veure quins recursos pot obtenir de cara a millorar i després doncs, refer aquella autoavaluació per veure quins plantejaments es poden canviar i quins ja s'estan fent bé i cal continuar-los. Els 10 punts del llibre estan molt lligats, però entre ells s'hi destaca la gestió del temps, on Latosa assegura que sense estar-hi present no es pot educar. A la presentació del llibre a la Biblioteca de Cardedeu, Àlex Latosa ha comptat amb la traductora i correctora del llibre, Míriam Farelo, que a més ha conduït l'acte. El projecte musical Labyrinth Catalunya ha celebrat la seva quarta edició a Cardedeu. Enguany s'han organitzat 11 tallers, 10 de música i un de dansa i 12 concerts, amb l'objectiu d'apropar les músiques de l'Orient Mitjà i la Mediterrània en un entorn d'aprenentatge vivencial, participatiu i creatiu. Los conciertos que hemos hecho también en Barcelona, en el Festival Tradicionarios, CAT, estaba casi lleno, yo creo que habían más que 160, 170 personas y aquí al teatro también los dos conciertos eran casi llenos, también el teatro de Cardedeu, más que 300 personas cada seminario, entonces yo diría entre todo, o sea, un poco más de 1000, pero tampoco no lo hemos contado todavía, pero en general el feedback es muy, muy bueno, o sea, la gente está muy contenta, hay alumnos que, como te dije, más o menos 150 en los dos periodos, hay muchos alumnos que han como repetido, y muchos de los que han venido también primera vez como están encantados y nosotros también. El projecte s'emmiralla en el Centre de Formació Musical Labyrinth Musical Workshop de Creta, que fundà l'any 1982 el músic d'origen irlandès Ross Daly. El Labyrinth és un dels principals centres d'investigació i aprenentatge de cultures musicals de diferents llocs del món, creat amb l'objectiu de mantenir aquestes tradicions i la promoció d'un diàleg cultural global. Cada any ha tingut més acceptació que l'anterior, llavors vull dir, les expectatives són molt bones, no? Que és una cosa que vagi creixent, però crec que tampoc n'hi ha pressa perquè arribi a un públic molt majoritari, crec que, no, que és prou impossible, però això també el que intentem crear és més qualitat, no? Que la gent sigui més formada en aquestes músiques d'una manera més seriosa, l'aprengui com una música tan seriosa com qualsevol altra i tan profunda, no? En aquest sentit. En aquesta edició, el Labyrinth Catalunya ha comptat amb la presència de músics de Turquia, Grècia, Egipte, Iran, Irlanda, Palestina i l'Estat espanyol, com a professorat dels tallers. I també de Romania, Itàlia, Bulgària, Síria i Israel, pel que fa a músics que també participen en els concerts. En total, més de 1000 persones que han participat un festival que no deixa de créixer any rere any. Stop Motion, Scratch, Enigmes i Book Crossing, tant en català com en anglès. Aquestes han estat algunes de les activitats que es van dur a terme dins el marc de les jornades literàries familiars de l'Escola Mil·lenari de Cardedeu i que es van dur a terme en motiu de la celebració de la festivitat de Sant Jordi. Els nens han valorat molt bé doncs, tot el que és aquesta interacció amb els pares, amb activitats diferents del que és l'habitual a l'escola. Els nens disfruten molt fent activitats que siguin dins l'escola, que siguin diferents i que també els ajudi a aprendre coses sense haver d'estar doncs, fent l'estudi, diguéssim, estàndard que fan cada dia. Aconseguir una nova visió del món literari mitjançant la informàtica i fomentar la participació activa de les famílies van ser els dos objectius principals de la pràctica. De fet, fins a 68 famílies de l'escola van participar en el projecte. Les activitats es van dividir en dos dies, un des de tercer de primària fins a sisè i l'altre de P3 a segon de primària. Poder aplicar a coses de l'escola aspectes una mica diferents perquè puguin explotar aquesta creativitat, utilitzar les seves eines per fer coses noves i aprendre, això és una cosa crec, que ajuda molt, sobretot a la feina d'avui en dia. L'origen del projecte va ser una idea que van tenir un grup de pares, curiosament amb l'experiència que van viure en un escape room de Harry Potter, que va organitzar la pròpia escola.